El 29 de desembre de 1797, John Adams, que uns mesos abans s'havia convertit en el segon president dels Estats Units, va nomenar el primer cònsol a Barcelona. Adams va decidir iniciar aquesta presència consular per facilitar i enfortir el comerç entre el seu país, que tot just acabava de néixer, i una Catalunya que començava a despuntar a escala industrial. I l'escollit per ser-ne el primer cònsol va ser el capità de la Marina William Willis. Des d'aquell moment, el consolat ha format part de la vida barcelonina i ha estat testimoni de moments destacats de la història de la ciutat. En aquests 225 anys, el consolat ha tingut diverses ubicacions. Durant bona part de la segona meitat del segle XX, es trobava a la Via Laietana. De ben segur que molts barcelonins encara ho recorden. El 1992 es va traslladar al barri de Sarrià, en un edifici obra del prestigiós arquitecte Enric Sunyer. L'edifici, una joia arquitectònica, paradigma de l'estil noucentista, acull uns frescos del 1923 del pintor Darius Vilàs. Quan el consolat es va establir a Barcelona el 1797, atenia mariners i comerciants dels Estats Units que passaven per la ciutat. Avui, el consolat presta servei als milers de ciutadans estatunidencs que resideixen a Catalunya, a l'Aragó i a Andorra, com també els centenars de milers que hi arriben cada any per raons de turisme, feina o estudis. Aquesta és la missió principal del consolat. Però no pas l'única. Mitjançant la tasca de les seccions política, econòmica, de diplomàcia pública i d'administració, el consolat continua implicat activament en el dia a dia de Barcelona. Durant els 225 anys de presència diplomàtica ininterrompuda a Barcelona, hi ha hagut 53 cònsols. L'actual cònsol general és la 5a dona a ocupar el càrrec. El mundo hace 225 años era muy diferente al de hoy, pero nuestro compromiso sigue intacto. Estos más de 2 siglos de historia compartida en Barcelona son el reflejo de la solidez de las relaciones diplomáticas entre Estados Unidos y España, que se basan en los valores que nos unen y en una visión común para abordar los principales desafíos globales. Els reptes del present i del futur fan que la presència del Consolat General dels Estats Units a Barcelona tingui més sentit que mai. La ciutat i el consolat continuaran compartint una història que fa 225 anys que es va començar a escriure.